Tu no el deixis que jo. Bueno. Bé, després de la publicitat, tornem a ser aquí a l'Olla, aquest programa que està amb vosaltres, doncs, els, ja sabeu, els divendres a partir de les 10 de la nit i els dissabtes a partir de les 3 de la tarda. És el moment d'estar amb el senyor Manuel. El senyor Manuel que ens ha portat avui a la Lady Gypsy. Increïble, no? Increïble, això que, és... Que fa un pop flamenc, no? Sí, més o menys, sí. Pop, això, flamenc, rumba, rumba, funk... Hi ha una coctelera musical acollonant. Bueno, anem a presentar la Lady Gypsy i els seus acompanyants avui. No, la nostra amiga Soraya Cortés. Sí. Hola, Soraya, hola, benvinguda, tarda, maca. Bueno, jo he tingut el plaer d'entrevistar-los a la ràdio i són una passada, de veritat. I han fet els temes en directe i avui gaudirem d'una actuació fantàstica. Bueno, hem fet una prèvia, ho diem tot, i ha sigut magnífic. Bé, i també està el Jack Tarradellas, que és l'impulsor de tot aquest tema, no? Sí, bueno, jo una mica he sigut el que l'ha cuinat, no? Jo sóc el cuiner. M'he ficat un gorro així molt gran, blanc, i llavors l'he cuinat amb ella, m'he cuinat a mi, he cuinat amb ell, i els he ficat tots a dintre una coctelera musical. Una coctelera, i hem fet aquest sonido. Bé, i Toni Reyes, que també és el... Avui està aquí, és el bajo, és un, que, però és el més alt, no? Sí. El més gran, el més baix, el més tot. I el més petit, també. Simpàtic, el més petit, eh? Oi que és simpàtic? No el trobeu simpàtic, el simpàtic o què? Sí, sí. Sí, sí, és que... És això. És així. Clar que sí. Quan vas començar amb el món de la música, Soraya? En el món de la música, a veure, sempre hi ha pensaments i coses, però de fer moltes coses, però en veritat va ser l'any passat. L'any passat. Els videoclips així molt espontanis, en tema de... i després el disco i... Lady, aquests... perdona. Tot una mica de repent. L'any passat has començat? L'any passat, sí. El disco sortit, quin mes va sortir? Van començar a gravar l'any passat. Videoclips, els temes, ho han gravat tot l'any passat, no? Però portaves una trajectòria. No. Portàvem, o sigui, de pensament sí, però directament de fer res, farem això, farem allò, però sí, al final... Sí, és, bé, és una ama de casa, amb molt fills bé, i molt tot. Molt bé. Sí, sí, portàvem anys, portàvem molts anys. Jo amb ella ens hem criat els tres, no? Som del mateix barri i com si fóssim sí, família, nota, no? El barri més famós de la part del Paral·lel, el barri de la Cera, nen. La cuna de la rumba, no? I sí, sí, estem allà i clar, jo tots els anys li deia, tenim que fer alguna cosa, tenim que fer alguna cosa, no? Jo què sé, jo... Como no nos hemos criado juntos, tenemos que hacer algo. Clar, sí, sí, jo gravo i ella canta, doncs pues, tenim que fer alguna cosa, no? I antes, fa temps, anava a anar per, tipus, una... com una Lola Flores rockera o Mónica Naranjo flamenca, el doble, rock... Perquè volíem fer cobles perquè també ens agrada molt. No, volíem fer alguna cosa així, una mica de l'Ocrera de Mella i transformar-ho. Però al final va sortir la Dolores Vargas amb els seus macarrons caldosos. La Terremoto, ha fet un homenatge sí, a la Terremoto. I tots els temes van anar a parar. La coneixeu, la Terremoto? Sí, sí, tota la vida. Tota la vida. Però escolta... Ah, vale, sí. Coses meves. Vam preferir fer tots de la Terremoto que no de la Terremoto i de la Lola Flores, d'una altra, d'una altra. Anàvem a fer l'època. Vam pensar que hi havia temes molt divertits per poder fer, perquè la gent balli, li agradi la gent se'n recorda. Però sembla que te trobes millor amb aquests temes, no? Jo m'hi trobo molt bé. Oi que sí? M'hi trobo molt identificada, realment. Hi ha un altre cantant que també te trobaries bé? La Lola Flores, per exemple, o no? Diferent, per això. Jo crec que les cançons que ha fet ella m'han agradat molt, en el tema per cantar-les jo. M'han anat molt bé. T'identifiques totalment. Sí. Fixa-t'hi, tot això des de Catalunya, que moltes vegades neguem l'evidència, moltes vegades diem que, bueno, que això del flamenc, encara que sigui un tipus de flamenc així, un rumbero i tot això, sí, doncs no, des de Barcelona no, des de Catalunya no, quan vosaltres sou... Que millor que nosaltres. Exacte. Tota la rumba. No, no, que sí, que sí. És que va néixer la rumba a Barcelona. No, però vosaltres no em direu que moltes vegades es nega això. Es nega que aquí es pugui sentir flamenc, o fins i tot el flamenc, quan hi ha sí, tal d'alt flamenc. Sí, està molt desvalorat. Oi que sí? Molt desvalorat. Està molt desvalorat. Els estrangers venen a veure el flamenc. Exacte. Però els catalans no, perquè sembla que si anem allà... a mi a vegades em dóna la sensació com en connotacions polítiques. La música és música. A mi em fa molta pena. Exacte. Que la rumba quasi exacte no se sent. I és important que se senti la rumba, perquè és molt guapa per ballar sí i anima molt. I molt d'aquí, a més a més. I molt d'aquí. És que és una cosa que jo crec que s'ha de fer. Diguem, els millors han sortit d'aquí, de Barcelona. Parets, sí, Ramalla, el Xatxo, jo que sé, n'hi ha ple.
Pero mai es diu això. I hasta si m'apures ara últimament en boleros, Moncho. El Moncho que surt. La Tamara, que està amb ell, la nieta de Rafael Farina. Però s'ha de fer més rumba, més rumba. Més rumba. Bueno, per això has vingut tu aquí, no? Has deixat la cuina i has vingut aquí. Fa un any estaves cuinant, ara dius, pues mira. Està l'olla al foc. Macarrons. Caldosos. Macarrons caldosos, no? Sí, sí. Bueno, avui fareu dos temes aquí en directe. Quins títols? Lady Gypsy i a la pelota, que no està incluït al CD, però també és de la Dolores. I quedarà oberta la porta per tornar una altra vegada a fer los macarrones caldosos i el despertador, per exemple. El que vulguis, quan vulguis. Sí. Molt bé. Nos están picando la curiosidad. Pues sí, sí, sí. Que aprovechemos. Exacto. Bueno, pues yo ya los he presentado, son fantásticos. Por cierto, ¿cómo estamos de actuaciones, de bolos? Bueno, vamos haciendo. Sí. Estamos preparando la presentación formal, que aún no sabemos si la haremos en un sitio u otra. Ya, y a la Diada de la Rumba. La Diada de la Rumba, también al Apolo. Al Rumba Club, el domingo que viene, ¿no? El 18 de desembre. Molt important, a qui els agradi la rumba, veniu, per favor, a l'Apolo. Aneu per tot l'Espanya o...? El dia, és el dia... Anem on ho escrivim. Agenda? Heu anat. Diumenge 18 de desembre. Diumenge 18 de desembre. Sí, sí. A l'hora, a quina hora? Diumenge? 18 de desembre, a l'Apolo, per qui vulgui vindre. A partir de les 9, no? Deu començar això? I ens han dit que amb la crisi les entrades són molt barates. Sí, sí, les entrades estan tirades. Les tiren pel cap a la porta. Sí, sí, sí. L'esperient que les vas trobant. Sí, sí. Vale? Doncs tindrem que ir, no? Sí, sí, clar. Doncs després del previ que hem fet abans, si vols, doncs tu mateix. Jo crec que sí, ja lo important és... escoltar-los perquè val la pena. M'has dit que la primera cançó que cantareu, quina és? Lady Gypsy. Lady Gypsy. I la segona? Sí. A la pelota. A la pelota. Molt bé, doncs quan vosaltres vulgueu, jo t'apropo al micro i nosaltres començarem ja quasi ben bé a cantar. Quan tu vulguis. Sí. Y le cantamos.
Y ahora la segunda, ¿no? A la otra, a la pelota. A la pelota, ¿no? Venga, va. Semana que ve tornemos a estar aquí, ¿no? ¿Oi? Tenemos fantástico, que, pero bueno, que pero dejar, qué animación. Tenemos que dejar bien claro que el 18 de diciembre en el Apolo, en directo, sí, y habrá más... Vendrá el bailador, ¿eh? Fantástico, fantástico. Oye, pero la propera vegada porteu el bailador també, ¿no? Y hay que recordar que os pueden encontrar en YouTube, Lady Gypsy, sí, con sí, cinco... Sí, y bueno, y ya si quieren localizar el CD, ¿cómo lo harían? Tienen que llamar a Ragna. Bueno, en el YouTube. Tienen que buscar también por el Facebook y decir que lo quieres y lo mandamos. Muy bien. Pues ya está. Pero escúchame. También pone los puntos de venta. Hay puntos de venta, pero ahora mismo, como no se da. Si no, que nos truquen aquí a la televisión y nos truquen a la televisión. Y a la televisión. Bueno, pues muchas gracias, per recordeu tots, recordeu tots, per veure'ls amb ells, aquestes persones que hem tingut aquí, doncs ja sabeu que ho teniu que fer de la següent manera. El dissabte, a les 3 de la tarda. I avui divendres, doncs, des d'ara. Pues ja està. Vale? Ja està. Moltes gràcies. Adéu, gràcies i fins una altra. A vosaltres. Adiós.